11 anys des de que Andreu i una colla de gent a mans dels clics de Playmobil van dir: nosaltres volem fer una exposició de clics, posar diorames, que la gent vingui i torni a reviure aquells temps en el que cada un s'apuntava a la seva habitació a fer històries i a crear escenaris. Andreu, bon dia. Hola, bon dia, Jordi. 11 anys ja, eh? 11... De fet, permet-me la... Correcte, la correcció seria 11, seria 11 més 1, però bueno, bé. Ja està, tu te'n recordes el primer any? Ostres, sí, me'n recordo. Com, home, no et diré com si fos ahir, perquè no ho és, però, però bastant, bastant. Clar, perquè vas anar a l'Ajuntament, els hi vas exposar... Vull fer un expoclic. La pregunta va ser completament informal. Què faria falta per... Per què? Per muntar una fira així, d'aquestes característiques, i vine demà que en parlem. És així de simple. I, bueno, vaig anar el dia següent i vaig sortir en una data, era pràcticament mes i mig després de la reunió, muntar una fira. Sí que no té res a veure el que vam muntar aquell any en el que estem organitzant actualment. Que ho vam muntar als baixos de l'Ajuntament, si no recordo malament, on hi havia 4 o 5 diorames petitets. Si no em falla la memòria, aquell any allí vam aconseguir ficar 6 diorames dels que avui considerem petits. Sí, eren petitets. I vam aconseguir ficar 12 diorames dels de concurs petits dels que es feien al pavelló. Sí, jo ahir precisament vaig estar a l'Ajuntament i quan me veig el hall de l'Ajuntament avui... I me l'imagino 12 anys atrás, 12 anys atrás en la liada que vam pegar allí, penso, no estem bé. Clar, vam anar creixent. El creixement va ser exponencial, brutal, hasta el fet de que va vindre la Covid a tallar-nos, si no... Seria més... Clar, els diorames, per la gent que no ho sàpiga, els diorames és fer una significació d'un tema random... Correcte. Posar-lo allí i que tot sigui com una història. Al final, la diorama és l'espectador va seguint el que vol amb els ulls i al final tot conta una mateixa història. Sí, és, al final és una maqueta. Li diem diorama perquè és el nom que pues, bueno, s'ha adoptat, però al final és una maqueta que tu representes el que cadascú ve a voler representar. Potser a algú li agrada més representar coses reals i a un altre li pega per representar... Pues, pues anar des de bola, no? Per entendre-nos en la paraula, eh? I al final és el que cadascú vol muntar i el que li agrada muntar. A tu què t'agrada muntar? Bueno, jo a mi m'agrada bastant tot hasta l'època victoriana. A partir d'època victoriana, que són cotxes, ciutats modernes... No t'agrada, el modernillo no t'agrada. No m'agrada hasta el punt de que no en tinc. Perquè, clar, molta gent fa diorames també, sobretot molt basat amb el cine. El cine ajuda molt a fer diorames. El cine ajuda moltíssim. Jo, de fet, l'any passat vaig muntar o vaig recrear una escena o un diorama on hi havia diverses escenes del Senyor dels Anells de la segona, de l'Abisme de Helm. Clar, perquè el Regreso al Futuro no ho faries tu perquè no t'agraden els cotxes. No... possiblement faria més la part d'aquella que apareix a les vies del tren, a l'oeste, no? Sí, a la 3. Sí. Però no, realment els cotxes a motor i tot este rotllo no m'agrada. Perquè, clar, per fer diorames, molta gent diu que això és molt fàcil, això és agafar... vols fer de l'era medieval, doncs te'n vas a la botiga de joguets i compres tot el que siguin coses medievals i els ninots doncs, amb els cascos dels medievals i ho poses allà. Hi ha una feina extra a part d'això, suposo. Hi ha molta feina extra. Això és lo aparentment senzill o lo aparentment que qualsevol persona pensaria per a fer, però si jo t'he dit que tornant al meu diorama l'any passat. Sí, el de Senyor dels Anells. El Senyor dels Anells, que podria ser medieval perfectament, vale? per encabir-ho al que tu has comentat, jo hi vaig ficar, o natros perquè estem la meva família, implicats, allí hi havia quasi 3.000 figures. Clar. Si tu vas avui en dia a qualsevol botiga i li compres 3.000 figures a dos figures o tres per caixa, igual te fa palmes. Clar. Primera, que no t'ho servirà perquè no ho té. I segona que... És... O sigui, que els heu de customitzar vosaltres. Sí, correcte. Perquè et facis una idea, a mi la representació, la maqueta, el diorama de l'any passat m'ha costat 3 anys. 3 anys? 3 anys. De temps. Perquè quina és la faena manual que hi ha? Pues la faena manual és, si fas una,
una escenificació, en este cas real, d'una pel·lícula o una, un fet històric. Clar, perquè jo suposo que Playmobil no, jo no té els drets de fer dioram o fer figures del Senyor de los Anillos. Correcte, no és el cas, no el vale. té. Llavors, ha arribat el punt de que tu busques les similituds en les peces que té Playmobil a poder fer pues, aquella imatge de protagonistes, Gandalf, Aragorn o Legolas, o el que tu vulguis pensar. I clar, al final tens que trobar-ne molts i si tu ho vols fer bé, pues has de... La roba i tot això? Has de buscar pues, pegatines o enganxines. O fer-les tu mateix, les pegatines. Sí, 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 parlo de fer-les o comprar-les fetes, però algú que en sàpiga, dissenyar 3D, pintar en esprais peces... És com, no és complicat, al final és faena i t'ha d'agradar i diners, com clar, sempre. Clar, fer l'ojo de Sauron, fer la... Correcte, tot això és buscar la manera com fer aquella representació el més real possible. Jo, per exemple, en este cas no li vaig poder donar la curvatura perquè la peça és completament recta, la paret. Però bueno, s'entendia molt bé. Perquè, clar, has dit que costa temps, però quan costa un diorama d'aquestes magnituds, com el dels Senyors dels Anyells? Bueno, de preparació, el que te comentava, de preparació, jo el primer muntatge el vam realitzar el 2019, a l'última edició pre-Covid, vam realitzar el que era l'edificació en unes imatges prèvies a la batalla, i durant els 3 anys de Covid, fins l'any passat, vaig estar... buscant, customitzant i comprant al final el que serien els exèrcits, no? els dos exèrcits del que formaven. Clar, preparació, un diorama gran del que podem parlar d'entre a partir de 15 metres quadrats, un any mínim de preparació, material, evidentment, si és completament nou, pues és com tot, no? Diners, jo vull saber xifres. En diners turrons. Quan costa? Els podem comprar en un mes, trinco, un detrás de l'altre, o et pot costar 3 anys, no ho sé. No te ho puc dir, Jordi. Però 3 xifres n'hi ha. 3? 4. Sí. Un diorama, 4 xifres, 3 xifres. Sí. És que no voldria... Jo vaig fer el cor estimat del d'any passat, però és que no voldria comentar-lo... Però costa diners. Sí, me puc comprar una PlayStation 5 en el que costa un diorama? Jo diria que dos i tot. Vale. Jo diria que el de l'any passat va arribar a passar una mica les 5 xifres. Vale. Les 5. Voilà. I clar, gastar tots aquests diners per a fer el diorama, perquè després, clar, tu a casa no tens el diorama muntat del Senyor dels Anells, és només per anar a les diferents exposicions que deus anar. Sí. Quina satisfacció després trobes amb gastar aquests diners? Bueno, és com... Al final és com tot o qualsevol hobby. Qualsevol hobby costa diners i qualsevol hobby, aquell que, en tots els respectes i del que vaig a dir, li agrada sortir en moto, si crema, gasta 50 euros de gasoll o es compra un iPhone o la PlayStation, sí. aquell que es gasta 500 euros i després tots els jocs. Els hobbies és una cosa que no té... Si has de quantificar el que et gastes no ho faries. Clar. És que és impossible. No... Andreu, aquest any, 11 anys d'Expo Clics, a on estarà? Aquest any ens trobarem al mateix lloc que l'any passat, a on la és? Zona del pavelló, a la carpa, a la zona de les caravanes, zona del pavelló firal, al final. Vale. En una carpa, igual que l'any passat, 1.500 metres de carpa, i dels quals en maquete, en diorames, n'acabem omplint, me sembla que estem als 280, 290, 300 metres quadrats al final de diorames. Trobarem botigues, trobarem... Quants diorames en total n'hi haurà avui, aquest any? Aquest any tindrem 16 diorames. 16 diorames? 16 diorames. D'on venen tants diorames? Bueno, tenim gent de... Bàsicament són de Terres de l'Ebre, vale? I tenim algú que ve de Barcelona, tenim dos companys que ven de Barcelona, i un basc afincat a Vinaròs, en família Vinaròs i tal, que bueno, al final ho contem com a basc per donar-li el puntet. I t'han dit de què seran els diorames? Més o menys tenim una mica de... Ho plantegem, no? Però és que res per no trobar-nos del 7G 4 de la mateixa temàtica. O 5, al final podrem trobar victorià, podrem trobar medieval, podrem trobar ciutat, podrem trobar western, trobarem esquimals, trobarem... Què més trobarem? Mons fantàstics d'estos que han sortit actualment, com seria Yuma o Noblemore. Molt bé. És una varietat, enguany, prou. Hi haurà botigues també? Sí.
Botigues de diferents de diferent tipus. Sí, intentem que les botigues siguin totes dins el món del Playmobil, evidentment, sí, però que cadascuna tingui una mica d'especialització dins d'una part del món del Playmobil. Una seria més peces antigues, l'altra seria més actual, l'altra seria més figura solta. Bueno, al final, després cadascú a lo millor se troben en un punt i tots porten també algunes les novetats, no? Això és evident, perquè al final la gent el que vol és la novetat també, la de peu. El col·leccionista el que busquem és la peça antiga i tot això, però perquè la peça antiga eren més robustes abans, no? Els Playmobils abans sí que eren més robustes. Bueno, al final... És que jo recordo els ninos més xulos i ara vas a una botiga de qualsevol marca o qualsevol categoria i els veus com més només surt la paraula, més enclenques, com diria ma mare. Sí, jo crec que més que enclenques és la digitalització que estem aportant al món, no? Per dir-ho d'alguna manera. Crec que s'està reflectint a la joguina tradicional. Avui en dia les veiem, estan fent, com el que he dit abans, Yuma i Novelmore, són dos temàtiques actuals de Playmobil. No sé el que és, eh? Bueno, són el que abans era l'època medieval, sí, i fades, sí, o princeses, vale? Transformades a l'època actual, on pots anar en la tableta i fer una foto i jugues... com si juguessis a un mixte, eh? Tableta, sí, i peces de... Sí, això Lego també ho fa molt per correcte, a construir... Correcte, exacte, Lego també ho fa. Però és una cosa que abans no ho tenies. Jo, per exemple, jo en tinc 33 per 34 i recordo que quan busco les peces que m'agraden és el western. Huh. Avui en dia, un xiquet de 7, 8, 10 anys... Ah, tu dius, encara, en temàtica western, clar, ara que és més superherois, més... Tu li dius que és un western i... Ja. No te sap... Que no és una crítica, vull dir, és que... No, però jo dic ja el físicament, els ninots. Jo crec que de moment no. En Playmobil s'han mantingut igual. De moment mantenen molt el nivell, sí, perquè la fabricació és actualment o quasi al 100% europea, vale? Sí que és veritat que tenen una fàbrica als Estats Units i alguna cosa es fabrica allà i després però no han fet la marxada cap al mercat asiàtic, a la producció asiàtica. Perquè Playmobil és europeu. Playmobil és alemana. Ah, és alemana. És alemana i... Però nosaltres hem dit molt al món, o sí? Sí, al món sí, el que la producció s'ha quedat molt guardada a lo que és Europa i pels estàndards alemans una mica molt tancats, molt quadrats. Molt Playmobil són. Correcte. Molt rígids. Són molt rígids, sí. Correcte, la paraula podria ser rígids. Però dins d'este món jo crec que la qualitat no ha baixat. A nivell de figura, eh? Podem després parlar dels dissenys, sí, o els dissenys han canviat de millor o pitjor? Pa gusto los colors, Jordi. Jo crec que jo, per exemple, hi ha figures actuals que m'agraden molt, hi ha figures actuals que penso que, bueno, qui hagi dissenyat això, que m'explique que ha passat mala nit o algo, perquè ho entendré, perquè tampoc hi ha coses que no... Però això és el gust, a lo millor és el xiquet que... És el que li agrada. A ton fill, que ahir estava a la ràdio, vaig veure l'entrevista, a lo millor li encanta. I al final, qui compra els Playmobils? Els xiquets. Els xiquets, són, clar, al final no deixen de ser joguines, no? Nosaltres som quatre, los locos, sí, que compren Playmobils en 30 anys, al final. Però el xiquet el que li agrada és el que vol a la tele. Per tant, i xiqueta. Però si algun dia els de Playmobil diuen ara volem ficar colzes als ninos, vos cabrejaríeu els fans de Playmobil? Bueno, estar sense colzes, no? Bueno, comencen a ficar-li una miqueta d'angle, se modernitzen... Hasta cert punt. Tampoc és cabrejar-nos. A mi, és com trencar algun toquet... Comença a tindre una miqueta d'angle, te permet fer alguns moviments... Nosaltres mateixos, a vegades, dobleguem cames, dobleguem braços, perquè... Com ho doblegueu? Com ho dobleguem? En un secador industrial, calentant el plàstic. Val, i a poc a poc... I a poc a poc doblegues fins que... I això no ho sentiu com si estiguéssiu pervertint el Nino? No, jo crec que no. Jo crec que al final te busques una mica... la peça que no existeix en Playmobil sempre sent una peça Playmobil. M'explico el que vull dir? Sí, sí, sí. Buscant la màxima d'originalitat possible en aquella peça que és Playmobil, si no té colzes, molts creem. Sense haver d'anar a recurrir a una impressió 3D d'un braç d'en colze. Vale, o sigui, l'heu d'editar, l'heu de fer vatros, heu de transformar vatros a un nino. Andreu, recorda, a la setmana que ve, a quina hora, quan, com... Pues mira, enguany inaugurem, obrim portes, el nom que li volguéssim dir, divendres dia 10, a les 6 de la tarda, estaríem de 6 a 9, lo divendres, lo dissabte estaríem de les 10 a les 2 i de les 4 a les 9,
i el diumenge és de les 10 a les 2 i de les 4 a les 8 de la tarda. Molt bé. Esperem que puguen vindre la màxima gent possible. Entrada gratuïta? No, no és entrada, és un euret que dona accés a sortejos. És el mateix que l'any passat. Vale. L'any passat vam muntar uns sortejos i cada dia es paga... Cada entrada. Cada entrada és un euro, vale? No és entrada ben bé, és un donatiu. Vale? És aquestes coses que avui en dia... És un donatiu i et dona dret al participar al sorteig. En la numeració de l'entrada tens un sorteig. Sortejos valorats en pràcticament 700 o 800 euros pels 3 dies. Divendres, set i diumenge, cada dia hi ha un sorteig en la numeració de l'entrada i bueno, al final és una manera de donar-li una mica de valor al que veus a dins i crec que està molt bé, un euret és no res. Doncs ja sabeu, la setmana que ve comença aquesta 11a Expo Click. Andreu i tota la gent que participa, bueno, disfruteu. Enhorabona també per la feina, són 11 anys, això no és moco de pavo. No, és una feina que portem temps realitzant, és al final és molt de temps d'organització, no és fàcil, perquè clar, al final jo quan vaig començar en tenia 22 i organitzava una cosa molt petita, ara és una cosa molt gran, molt menys temps lliure, també som més grans, les t'apreten les teves obligacions, però bueno, tenim temps en sigue. Bueno, encara vos queden 7 anys per aconseguir la majoria d'edat. Andreu, enhorabona i que vagi molt bé i ens veiem a partir del dia 10. I tant, vos esperem a tots i així esperem que sigui.